La setmana passada vam jugar contra Sant Martí, a la Verneda, partit molt complicat, ja que són els líders, en principi els preferits per guanyar categoria, i al començament ja ho van demostrar, ens van clavar un bon parcial, però després vam saber apretar, vam apretar la defensa i l'atac va ajudar, això va fer que ens anéssim guanyant a la mitja part, i després, la segona part, ells van ficar el seu ritme, ens van fer un bon parcial al començament, i després van saber mantenir l'avantatge durant tot el partit. Aquest cap de setmana toca partit molt complicat, Sant Cugat, que va pujar de categoria igual que nosaltres la temporada passada, i al seu camp van fer un mal partit en conjunt i tal, i ara el que volem sobretot és millorar aquest mal resultat, tornar a agafar també força aquí a casa, ja que juguem al públic de cara, i ens deixarem la pell per guanyar aquest partit i per seguir començar una nova bona ratxa de victòries. I ara la iniciativa que ha tret nova el Sant Joan està molt bé, aquesta rasca i guanya, perquè m'han dit que sobretot tens premis en plan bambes, que de cara a temporades i això sempre les acabem trencant tots. També cafès, que abans del partit si ja vas amb el cafè i a sobre vas amb el cafè pagat també està molt bé, i sobretot molt a bé perquè clar, has de venir aquí i a sobre si vens pots rascar i veure un gran partit o dos o tres com aquest cap de setmana que tenim 3 partits. Una gran iniciativa i crec que moltes possibilitats que et toqui alguna cosa.